El que estan veient és un dels creuers de la companyia MSC, que cada setmana fa parada al Port de València. Precisament la segona naviliera més gran del món instal·la la seva filial espanyola a València. Este matí han presentat MSC Espanya, que unifica 8 delegacions de tot el país i que estableix la base al Port de València. La naviliera suïssa confirma així la seva preferència per l'enclavament valencià. Atenció, perquè estem parlant de creuers, però també de transport de mercaderies. La naviliera suïssa confirma així, com es dèiem, la seva preferència per l'enclavament valencià i això converteix el port en la porta d'entrada del sud d'Europa per a mercaderies. El Port de València reafirma el seu lideratge entre les principals companyies de transport marítim, així la segona naviliera del món. Fa de València la seva base d'operacions. MSC España es fusiona y centraliza al Port de Valencia la seva actividad. Con esta nueva reorganización seremos más eficaces en el interés del mercado y especialmente de nuestros clientes. Se trata de ofrecerles un mejor servicio. La implantació d'MSC a la nostra comunitat ens situa com a referència internacional, la qual cosa es tradueix en creació d'ocupació, augment de les inversions i creixement econòmic, valors que, com ha destacat el president de la Generalitat, Francisco Camps, contribueixen a apostar per la necessitat de recuperar el mercat. La única manera de volver otra vez a ser competitivos es pensar que el bienestar de los ciudadanos es gracias a la prosperidad del mercado y que sin mercado no hay prosperidad y sin prosperidad no hay bienestar ni igualdad de oportunidades. Por eso, un euro invertido en este puerto es un euro que sale luego para apostar por nuestra educación o nuestra sanidad. Al 2010, el de València es convertia en port líder a Espanya amb un trànsit de més de 4 milions de contenidors, mercaderies i passatgers que l'any passat s'incrementaven en vora un 40% amb el turisme de creuers.